Benvinguts a l'Espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona, on coneixem diversos projectes guanyadors i reconeguts en les diverses edicions dels Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona, com el que ens ocupa aquesta setmana en els nostres estudis. Identitat Extra Virgin Olive Oli, un reconeixement que van obtenir el 2016 i per part d'aquest projecte, d'aquesta empresa, tenim el Toni Beltrán. Benvingut. Hola, bona tarda. En primer lloc, com fem amb tots, felicitats per aquest reconeixement amb els Premis Emprèn. Moltes gràcies. I per conèixer com podríem explicar aquest projecte, aquest negoci familiar, perquè la gent el pugui fer la idea? Bueno, nosaltres som almenys la setena generació de gent que tenim oliveres a Horta de Sant Joan i bueno, després de pel que ens estàvem dedicant abans vam veure que l'oli avui en dia és probablement un dels, probablement no, amb molta seguretat està entre els aliments més ben descrits científicament per a la salut. I com que tenim més oliveres i cada vegada la gent vol viure més, però vol tenir una vida de més qualitat, i la nutrició juga un paper molt important per a això, i l'oli és un paper fonamental dintre la dieta mediterrània, doncs vam decidir tirar endavant aquest projecte. Per tant, produïm oli de les nostres pròpies oliveres i que mantingui el màxim de beneficis per a la salut. Mm-hmm. Per tant, per situar-nos, ja 16 generacions comentes, per tant, ens hauríem de situar... No, però això era gent que eren productors, només, no fèiem oli, mm-hmm. Recollíem els fruits. O sigui, el projecte en si ha començat més recentment, sí, no? Farà uns anys. El 2016. El 2016, sí. Justament quan vau obtenir aquest reconeixement. Quina hauria sigut la dificultat d'engranar una mica aquest projecte per aquest camí que ens comentaves? Bueno, la principal dificultat que encara ens hi trobem és que l'oli avui en dia, tot i ser un producte que el consumim molt, el consum per càpita és molt elevat, tots en consumim, és producte inherent a la dieta mediterrània, encara tenim un gran desconeixement del que ens pot aportar tant per a la salut com les sensacions que diferents varietats estan produint als plats. No és el mateix fer una amanida amb un oli de la varietat arbequina, per exemple, que és la més típica d'aquí del Camp de Tarragona, o Garriga i Siurana, són les dos grans d'O, que la varietat d'un peltre, que és la que està a la Terra Alta, que la Morruda, la Farga, que són varietats que estan a la zona del Baix Ebre. Doncs tots aquests olis fan que la manera tingui un gust diferent. Això encara no ha quallat a la gent. Per tant, quan anem a comprar un oli, ens fixem potser en altres tipus de coses, en el preu o més que en aquests beneficis que comentes, no? Sí, probablement sí, però també tant els beneficis com el fet de tenir les varietats no és una cosa que el consumidor final ho puguem tenir a l'abast, perquè moltes vegades no està ni a l'etiqueta. És a dir, falta, és una mica de les dues parts, no? A mesura que la gent tindrem més coneixement a l'hora de demanar els olis i què esperem d'aquells olis, potser també els productors ens ficarem més les piles per a ser més clars a l'hora de dir quina varietat hi ha o com s'ha d'utilitzar quins beneficis té aquell oli per a la salut. I què es podria fer per subsanar aquesta mancança o què encara queda per fer? Bueno, jo sempre ho dic i crec que moltes d'aquestes coses... I jo, aquest projecte també estem desenvolupant activitats d'oleoturisme i quan rebo gent a casa, alguna vegada els he fet el comentari de dir sembla que us digui coses que us vulgui convèncer perquè m'heu de comprar la marca. I no és així. A mi el que m'agradaria és que des de l'administració, dic administració, però el que em vull referir és algun ent que tingués objectivitat i que no tingués interessos, diguéssim, creats dintre de la indústria, no? I que expliqués totes aquestes coses, que fos des d'un millor etiquetat, què s'ha d'esperar dels olis, que diferents olis tenen diferents gustos, i és una mica la pedagogia que crec que s'ha d'anar fent perquè la gent puguem apreciar tot el que l'oli ens pot oferir. Per tant, aquesta pedagogia, aquesta difusió, encara seria aquesta tasca pendent que hi ha per endavant per a... Sí, però aquesta és una tasca que l'hem de fer una mica entre tots, productors, comunicadors, administració, tot és una tasca conjunta. Des del vostre projecte, des del vostre negoci, què feu exactament per fer aquesta producció i comercialització? Perquè, com comentaves, també feu activitats diverses, no?, en entorn al oloturisme. Sí, nosaltres quan vam començar a fer aquest projecte vam veure que
Bueno, aquest, el projecte té tres potes principals i la més evident és la venda de l'oli, òbviament. No hem d'enganyar ningú, si no venem oli no podem subsistir. Però no és el que realment ens agradi o ens omple. El que ens agrada molt és fer activitats de difusió, d'això que estàvem parlant. Exacte. Ara. Fem des de tastos a escola, fins i tot hem fet tastos a guarderies, tastos a instituts, tastos a col·lectivitats, no sé, una associació d'amics o agrupacions de veïns, a Barcelona hem fet algunes. Però després també desenvolupem aquestes tasques d'oleoturisme i que això ens permet estar en contacte amb la gent i poder, doncs això que t'estava comentant, no? Que ells, a través de tastos guiats, puguin veure, puguin ser ells mateixos qui avaluen la qualitat d'un oli, independentment de la marca que hi hagi al darrere. Perquè una qualitat d'un oli d'aquest any no pressuposa que l'any que ve serà un oli de la... Segurament ho serà, perquè el productor no... Però, per tant, has de tindre unes eines objectives de sempre aplicar-les i dir, ostres, doncs aquest oli és, val la pena. Segurament amb aquest tipus d'activitats i amb les famoses fires de l'oli són les que us aporten una forma més enriquidora, no?, de poder donar a conèixer aquest tipus, sí, de propietats. Sí, sí, sí. Al final és això, com que no està aquest canal de més ampli, doncs fires i visites i tastos, que és on hi ha un contacte més proper, és allí on surten les preguntes i la gent, doncs, quan comença a fer una pregunta... Ne fan moltes més i es trenquen alguns falsos mites i sí, la veritat és que és molt interessant. I què és potser el més comú que s'explica en aquest tipus de xerrades respecte a aquestes propietats de l'oli concretament d'oliva? Bueno, a les que fem nantros, vols dir, o xerrades... Bueno, sí, en general. Nantros, és que és curiós perquè l'estudi millor que s'ha fet sobre l'oli d'oliva se va liderar des de l'Hospital Clínic de Barcelona, i vull dir que l'han fet amb recursos d'aquí, saps? I va involucrar 40 i pico d'hospitals arreu de l'estat espanyol. I vull dir, és un producte, s'ha generat molt coneixement i per això encara no s'ha acabat de traslladar, i allí hi han dades molt, molt serioses dels efectes, això que estàvem comentant, no?, que té sobre la salut. Això també ve per cara a la tecnologia que hi ha disponible per a fer l'oli i el coneixement que hi ha, per exemple, des de centres de recerca, o, és a dir, ara se sap molt bé, molt millor quin és el punt òptim de maduració del fruit, com s'ha de treballar el fruit per a que mantingui les millors propietats, perquè si no, és a dir, no tots els olis es produeixen de la mateixa manera, per tant, el fet de produir-los de manera diferent i altera la qualitat final del producte. Ara que hi ha tot aquest coneixement, doncs es pot arribar a obtenir uns olis que fa potser 20 o 30 anys o 15 anys enrere no es podien obtenir. Però és això, és a dir, tinc ganes d'anar a fer d'aquesta manera i t'has de comprometre, és una qüestió de voluntats. Quin balanç faríeu en respecte a això que comentaves, d'aquesta aquesta trajectòria de com ha evolucionat tot el tema de la producció a partir també de les noves tecnologies? Bueno, la veritat és que encara queda molt camí, no és que, però estem molt contents. Això perquè... no acaba, cada dia és una innovació, no? Sí, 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 la veritat és que és un mercat bastant a veure, com dir-ho, no voldria... És un mercat que l'oli d'oliva està molt consolidat, però tot aquest coneixement encara és molt incipient, encara ha de créixer, encara té molt recorregut. I sí que és cert que en aquests dos o tres últims anys l'interès està creixent i com la gent aprèn més, més ganes té de conèixer. I això és això crec que és el que farà estirar, doncs, tot aquest que es pugui traslladar tot aquest coneixement i que la gent l'acabi interioritzant, perquè no és una cosa que es pot palpar, no són castells a l'aire, saps? No sé si m'explico. Què me podries dir com a emprenedor? Haver-te posat unes fites, uns objectius i haver anat desenvolupant el projecte fins a aconseguir els resultats? Bueno, sí, no, això es va... Però al final, però perquè es diu emprenedor i no és que em trobi... Ja està bé, no es diu... Però al final és treballar en una cosa que t'agradi. Vull dir, crec que l'emprenedoria pot ser des de tirar endavant una empresa pròpia, que tant de bo sigui així, perquè... però també pot ser des del teu lloc de treball i dir, jo tinc aquesta feina, com puc fer per millorar-la, i al final si tu passes bé i a poc vas intentant millorar amb els recursos que tens,
doncs és una satisfacció personal molt gran. Per tant, les ganes sempre són importants. Sí, totalment. Anem ara, si et sembla, amb el consell que ens aporta el Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que en aquesta ocasió ens explica que és important treure profit del màrqueting digital i de les xarxes socials per tal de dominar, mesurar i emprendre accions en les xarxes socials, el SEO, el SEM o l'email marketing, que són la base de qualsevol estratègia. Es tracta d'arribar a l'audiència de l'empresa i de donar a conèixer la marca per tal que els clients potencials es decideixin a comprar. En aquest sentit, vosaltres com valoreu el tema de les xarxes socials? Suposo que són també una plataforma important en el vostre cas. Sí, avui en dia és que, clar, les xarxes socials, el consum d'avui estan íntimament lligades. Fins i tot hi ha grans marques que ja els seus espots ja surten primer a través de xarxes socials o ja no surten ni en premsa convencional, dir-ho d'alguna manera, de la tele o... I clar, és on hi ha els nous consumidors, s'està segmentant molt els perfils... És una feina feixuga, no és una cosa senzilla, val la pena que te n'ensenyi algú, però clar, és on hi ha el mercat. És l'escaparat, no? Sí. Què va suposar per vosaltres haver-vos presentat en aquests Premis Emprèn i haver rebut aquest reconeixement? Bueno, per nosaltres la veritat és que ens vam sentir al seu moment molt afalagats, perquè el que vam valorar moltíssim va ser de que diferents professionals des de diferents punts de vista van avaluar un projecte, una idea que teníem nosaltres, que l'havíem fet el millor que vam poder, però ens van donar com el seu vistiplau. No és que estéssim buscant el reconeixement per part de ningú, però que el fet de que algú extern, de que et va mirar des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de pla de negoci, de màrqueting, de tot, et diguessin que, bueno, que tireu endavant, clar, no, allà no t'asseguren si la cosa anirà bé o anirà mal, però et dona seguretat. I després, clar, si a més vam poder guanyar aquest premi, vam dir, ostres, doncs va ser una cosa, de veritat, molt... Una satisfacció, molt, no? Sí. I abans d'acabar, anem a escoltar i a conèixer un altre dels serveis que ofereix el Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona per part de la tècnica responsable, l'Elisabet Jiménez. Ja heu conegut a diversos dels nostres protagonistes, en aquest cas us parlarem dels Premis Emprèn, de com la Diputació posa al vostre abast la possibilitat d'afavorir l'aparició d'aquests projectes innovadors amb alt potencial de creixement i que fomentin, doncs, la competitivitat de l'economia a les nostres comarques. Com? Doncs a través d'aquests guardons comptareu amb 35.000 euros de premis repartits en 5 categories. Ja heu conegut segurament els protagonistes de diverses d'aquestes categories, des del turisme, la salut i l'esport, l'economia social, la tecnologia i la innovació. Doncs teniu diverses oportunitats per participar en aquest certamen que permet aconseguir el guanyador d'aquestes 5 categories 5.000 euros i fins a 10.000 euros en reconeixements. Doncs gràcies, Elisabet, i gràcies també a Toni Beltran per haver-nos acompanyat, per haver donat més detalls sobre aquest projecte, sobre aquest negoci, la identitat Extra Virgin Olive Oil, que va ser premiat, reconegut en el 2016 pels Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona. Esperem que encara tingui molta trajectòria per endavant. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres, moltes gràcies també per la vostra atenció un cop més en aquest espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.